la mitjana de l'Estat. Parlem ara sí de les eleccions del Partit Popular a la Junta local a Palma. Francesc Fiol i José María Rodríguez es disputen al llarg d'avui la presidència del partit a la ciutat. Estan cridats a les urnes, que romandran obertes per cert fins a les 9 del vespre, els quasi 5.000 afiliats que integren la formació. L'elecció del nou president popular, així com de les 15 juntes de districte, és el primer cop que es fa per sufragi universal i directe. A les 11 del matí s'han obert les urnes de la quinzena de locals habilitats pel Partit Popular per les votacions al candidat a la presidència de la Junta Territorial de la capital balear. Fins a les 9 del vespre, els quasi 5.000 militants podran escollir entre els dos aspirants, Rodríguez i Fiol. Puntual a les urnes, Francesc Fiol ha dipositat el seu vot a la seu del districte d'Aragó, ubicat a l'edifici de la 11. Allà s'ha trobat amb alguns militants que també hi votaven. Entre les cares conegudes, la del portaveu a cort, Julio Martínez, afí a Fiol. La meva disponibilitat, en què et serà un gran projecte per la transformació de la ciutat. No puc dir més, un dia com avui, però tampoc puc dir menys. Arribar aquí ha estat molt difícil, molt complicat, i arribar amb molta il·lusió i amb moltes ganes. Una hora després que Fiol, el seu opositor, José María Rodríguez, acudia a votar al districte de la carretera d'Inca a la seu de la CAEP. Rodríguez ha afirmat que si no surt vencedor es posarà a disposició del partit. Tengo mucha confianza en los afiliados de Palma, los conozco muy bien, toda mi vida política la he dado en Palma, he trabajado por el partido sin tener en cuenta ninguna cuestión personal y yo creo que esto los afiliados lo van a reconocer. A la seu dels populars de Palma s'ha dirigit per exercir el dret a vot un històric del partit. Gabriel Canyelles també afia la candidatura de Francesc Fiol. No serà fins a les 10:30 del vespre que els populars tinguin un resultat aproximat d'aquest comicis. Els dos candidats a presidir el PP a Palma són dos històrics de la formació. La carrera política de Francesc Fiol va començar com a regidor a l'Ajuntament de Palma a l'equip de Joan Fageda. L'any 1996 va ser nomenat conseller de Sanitat i el 2003, el segon govern de Jaume Matas, va ser conseller d'Educació i Cultura. Actualment és portaveu del grup parlamentari popular. José María Rodríguez ha presidit ja en dues ocasions el Partit Popular a Ciutat. La seva trajectòria política ha estat molt lligada a la gestió de cort. Va ser conseller d'Interior del govern de Jaume Matas entre els anys 2003 i 2007. Des de la direcció del Partit Popular, el secretari general, Rafael Duran, considera que el desenvolupament de la jornada electoral d'avui a Palma és una lliçó de democràcia interna, ja que transcorre amb normalitat. La formació va decidir la celebració d'aquests comicis després que el Comitè de Drets i Garanties del partit digués que l'elecció de la presidència de les juntes de districte de Palma s'havia de celebrar en un sol dia. Així va donar la raó a Francesc Fiol, qui havia presentat un recurs. Avui estem donant un exemple de democràcia interna que, a més, crec que ha de servir d'exemple per molts d'altres partits que, com vostès saben, s'omplen la boca de democràcia, però quan arriba l'hora de la veritat no arriben en el nivell que el Partit Popular de Palma